Recuperàvem en aquest moment la notícia amb la qual hem obert aquest espai informatiu, un incendi crema des de les 4 del capvespre a Sacanova, Artà. Per donar-nos la darrera hora del foc, tenim en contacte telefònic el director de l'IBANAT, Joan Ramon Villalonga. Gràcies per atendre la nostra telefonada. Ja està controlat aquest incendi? Hola, va més que... hores d'ara encara no el tenim controlat, sí que les flames ja no tenen la intensitat que tenien abans d'avui hora baixa, gràcies a l'actuació dels mitjans aèris i terrestres, que han estat tots hora baixa fent feina, i encara no han donat incendi per estabilitzat, però sí que estem molt prop de tancar el perímetre. I hores d'ara, quina seria la superfície cremada? Aproximadament són unes 22-25 hectàrees, com que encara el perímetre no està tancat del tot i encara estem fent feina sobre diferents parts del perímetre, moltes llengües que estan sortint, no tenim superfície determinada, però serien entre 22-25 hectàrees. La zona de Sacanova ha arribat fins... una llengua ha arribat fins a la mà, després el flanc esquerre, que és el que miraria cap a la part de Son Serra, que durant la hora baixa l'han pogut controlar més fàcilment, i on tenim més complicacions, on estem fent molta feina, és el flanc dret, que és allà on fins ara han estat actuant els mitjans aèris, i ara ja se n'han hagut d'anar perquè els nostres mitjans aèris no poden actuar en la nit, i ara durant tota la nit estarem fent feina amb els mitjans terrestres, tant d'IBANAT com des dels bombers de Mallorca, voluntaris, protecció civil. I bé, durant avui hora baixa hem estat uns 80-86 treballadors fent feina i 11 mitjans aèris, 9 d'aquí de les illes, i han demanat el suport de 2 avions de càrrega en terra que han vengut de València i també han fet una mica de feina, i demà de matí a primera hora, si és necessari, continuaran fent feina i si no, tornarien cap a València. Senyor Villalonga, no sé si tenen, supos que encara després, però no sé si tenen alguna teoria de què podria haver provocat aquest incendi. La realitat és que hi ha hagut un segon incendi al mateix Pinar amb poc més de 30 hores de diferència. Sí, la distància entre els dos incendis és molt petita, és a la mateixa zona, i des de Medi Ambient i el CEPRONA estan fent les investigacions pertinents i encara no ens han dit quins són els motius de... que han pogut provocar aquest incendi, i per tant nosaltres encara no poden comunicar perquè encara no tenim una versió oficial. Gràcies, senyor Villalonga. Seguirem molt pendent d'aquest incendi, d'aquest foc que crema Artà.